Bueno, bona vesprà a tots. Jo sóc Jesús Morant i m'han encomanat que moderé a representants dels grups polítics de l'Ajuntament. En aquest cas, hem estat esperant 10 minuts de cortesia per a que vingueren tots els que estaven invitats, però els que estem ací anem a fer un bon caldo, crec jo, d'aquest debat que anem a tindre en relació a una enquesta popular que, diguem, és iniciativa de la regidoria de Transparència, Comunitat i Participació. En aquest cas, Salva Mestre, és, que tinc ací a la meva esquerra, és el responsable d'aquesta regidoria. Bueno, vaig a presentar d'esquerra a dreta, Cristian, d'Esquerra Unida. Què tal, Cristian, com estàs? Molt bé, gràcies. Molt bé. Salva Mestre, de Silla Democràcia. A la meva dreta tinc a Josefina, del Partit Socialista Obrer Espanyol. I allà al fondo està Antonio, dels Verds. Bé, jo crec que podem començar ja a parlar dels tres temes importants que estan dintre de la enquesta popular. I a mi m'agradaria començar, si vos pareix bé, per Cristian. I la primera qüestió seria el tema de l'ajuda a refugiats siris. Si te pareix bé, perfecte, sí. Bé, doncs Salva passarà a explicar les tres preguntes, les tres qüestions. Anem una a una, si vols. Explique la primera molt breument, la discutim, la segona l'explique molt breument. Vale. És molt breument, simplement perquè la gent sàpiga què s'està preguntant. Va haver una recaptació de donacions, de donatius en el poble. L'Ajuntament va obrir un compte bancari perquè la gent pogués fer donatius per ajudar als refugiats siris. Hi hagueren un parell d'associacions, associacions de dansa i Silla Bombo Club, que varen fer unes recollides en uns actes seus, i també van haver persones particulars que varen donar diners. En total, ara mateix anem uns 1.300 i pico euros, i aleshores, tenint en compte que això se va fer aquesta recaptació des de finals del 2015, i ha passat ja molt de temps i pareix que el govern nacional, estatal, no dona una eixida i no apleguen els refugiats, i aquests diners se van recollir per a ajudar els refugiats que aplegaren al nostre poble, aleshores n'hi ha que prendre una decisió de què ferien aquests diners. No? I vam trobar que era una bona idea que ho decidirem entre tots, si destinar-los o bé als camps de refugiats que n'hi ha al voltant de Síria, o bé als pocs refugiats siris que han aplegat a Espanya i donar els diners a alguna ONG. No? O, com una tercera opció, tindre els diners ahí parats encara per si algun dia finalment aplegaren refugiats siris al nostre poble. Però com ja passava més d'un any i no se manejaven aquests diners, vam pensar que potser era una bona idea preguntar. I també donar-li un poc de rellevància a aquesta campanya, si se recaptava alguna cosa més, i crear un poc més de sensibilització i ja està. Molt bé, pues, si vols, es comença en Cristian, es comença tu. Bé, en principi les tres opcions que se barallen en aquesta enquesta poden ser molt encertades i de fet el problema ve de la paràlisi del govern central i d'Europa que està fent sobre els refugiats. Ara mateix no podem acollir a cap refugiat a Silla degut a tota aquesta pressió que s'està fent en contra de que arriben els refugiats a Espanya. Donar els diners als camps de refugiats d'altres països podria ser una bona opció perquè allí les condicions són infrahumanes pràcticament, falta d'aliment, falta de qualsevol artilugi de necessitat bàsica, faria molta falta. I bé, els poquets que han arribat a Espanya també podríem donar-los, realment són bones opcions. Bé, que puguem acollir a Silla a altra persona tenint en compte que ha guanyat el PP les eleccions ho veig molt complicat, però bé, és possible que pugui passar i no estaríem mal tindre la previsió de tindre els diners així, però jo crec que si arribar algú a Silla la gent es volcaria en ajudar-lo i podríem tornar a replegar més diners. Cristian, tens encara un minut i mig, si vols aprofitar. No, crec que ja està tot dit.
Molt bé, pues Salva. Ah, sí? Josefina. Bona vesprada, moltes gràcies. Bueno, pues respecte a esta qüestió, com bé dia Cristian, el govern central és el que impedeix que a Espanya vinguin refugiats siris, i nosaltres emprenguérem esta campanya per a replegada de diners, perquè va ser una situació en la que creiem que sí que anaven a arribar. Com han passat el temps, i això no és així, estos diners estan ahí, i què fan els diners ahí parats? Pues de les opcions que ens planteja l'enquesta, també pense que jo, que de les millors opcions és que els diners per a mi, vamos, jo parlo personalment, encara que vinc en representació del Partit Socialista, el Partit Socialista en totes les enquestes deixa mà lliure i cada militant pot no fer una campanya mai sobre les enquestes populars, i cada militant del nostre partit pot decidir lo que millor li siga. Pense que ja que aquests diners la gent es va donar per a refugiar siris, tenien que ser per a ells. I igual me donaria que fora per a els que avui en dia estan acollits en els països d'albontat en Síria, com a que és que estan així en Espanya. Com a la més interessant seria la dels països d'albontat de Síria, pues perquè pense que és on més n'hi ha i on més necessitats tenen. Pense que els pocs que tenim en Espanya podem fer front a les seues necessitats, i si alguna vegada vingueren a Silla, pues per supost que no tinc cap dubte que la població es volcaria en ajuda a totes aquestes persones. No, és que al PSOE li funciona tot últimament, des que recolza el PP. Bueno, això és una broma, Bueno, ¿dónde estamos? Nosotros nos encontramos ante una encuesta elaborada por el gobierno, no por el Pleno de Silla, que responde a criterios políticos del gobierno de Silla. Y lo primero que nosotros decidimos cuando vimos la encuesta en los buzones y en la calle, nos informamos de ella, es que estamos ante más postureo, más propaganda, más humo. Y consideramos que esta encuesta, segunda encuesta, es sencillamente una tomadura de pelo a los vecinos de nuestro pueblo y, sin cuando no, una burla. Que hagamos una encuesta para ver dónde destinamos 1.300 euros para los refugiados sirios, cuando la propia encuesta nos va a costar casi el doble, parece de risa o de burla. Nos parece de burla que cuando tenemos partidas en el presupuesto municipal, y las había, de cerca de 2.500 euros para paz, solidaridad, inmigración, el gobierno de este pueblo, solo, sin hacer ninguna consulta, las elimina, las quita, no las da a su destino y le emplean otra cosa. Hace cuatro días veíamos en la feria cómo los dineros obtenidos de la ropa de producción social, 2.500, para seguir con la propaganda y el postureo, utilizábamos las enfermedades o las necesidades de familias para salir en foto y decidir el gobierno directamente a quién se le adjudica, 2.500. Entonces, lo que nosotros entendemos es que la encuesta responde a intereses políticos que no entendemos por qué, que esta encuesta no resuelve absolutamente nada, no responde a nada, más que a un intento de volver a estar en la calle, ocupar unos espacios, decir que están vivos y nada más. Si los sirios o los refugiados sirios dependieran de los 1.300 euros de Silla, mal iría la cosa. Que se pongan tres propuestas, hágase la que se quiera, la primera, la segunda, es que ya tenían que estar dados.
si nadie, nadie de este pueblo, seguramente pondría objeción a que lo dedicaran al primero, al segundo o lo que quieran, igual que destinaron, sin preguntarle a nadie, a dónde iba el dinero de la participación, la solidaridad y la paz, y se lo cargaron, con lo cual nos parece simplemente una encuesta de propaganda pura y dura y ya está. Sí, sí, gràcies. A veure, el cost de l'enquesta l'any passat va estar al voltant de 2.200 euros. Enguany el cost probablement ascendís un poc més perquè hem reforçat un poc la difusió, perquè l'important és que la gent participe. I el que costa aquesta enquesta és el que costa la democràcia. Quan se fan eleccions costa molt. Quan se fan eleccions el cost del procés electoral té un cost. I quan hi ha eleccions se fa difusió perquè la gent ha de tindre informació per a poder decidir en comunitat. És a dir, que per a tindre democràcia n'hi ha un cost. Aquesta enquesta té tres preguntes. Una d'elles és sobre la destinació d'aquestes recaptacions per als ciris. Sol és una d'elles. No sé jo si és que el senyor Navarro li haguera aparegut bé l'enquesta, sol és en dues preguntes en compte de tres. Afegir-ne una pregunta més no afegís un cost extra a l'enquesta popular. I la idea de fer una enquesta popular anual és una forma d'incentivar la democràcia, senyor Navarro, és a dir, que ens acostumem a decidir entre tots conjuntament coses que ens afecten a la convivència o coses que puguem decidir conjuntament. I aquest és el sentit del que costa l'enquesta popular, que, dit siga de pas, és extremadament barata per a el que sol costar les enquestes en altres llocs, perquè quan van fer la primera enquesta popular jo me'n vaig informar i en els pobles del costat costava 7.000, 8.000. La veritat és que no sé en què se gastaven els diners, perquè a nosaltres ens costava 1.200 i en vam tindre prou. Enguany hem reforçat un poc la difusió, aplegarem a lo millor els 3.000, però no més. És a dir, que des d'aquest punt de vista més que sensat i, per tant, l'interès no és polític, o sí, és profundament ideològic. Claro que sí, perquè és un interès democràtic i de la ideologia democratista, de prendre la costum de que, encara que sigui una vegada a l'any, prendre la costum de decidir coses conjuntament. E idealment que la gent es comença a tindre la consciència de poder plantejar coses des de la pròpia ciutadania perquè les puguem decidir entre tots. Entonces, és una qüestió de prendre una dinàmica, una autoeducació de tots nosaltres en noves pràctiques democràtiques. No? I per tant, no hi ha ningun tipus de propaganda. També hi ha un element molt de sensibilització, d'una denúncia indirecta que les institucions espanyoles estan bloquejant aquesta qüestió, i també un procés de sensibilització de que el problema siri està ahí, encara que no estigui en primera línia dels mitjans de comunicació tots els dies. Fa dos o tres mesos hi hagué una reposició dels documentals de Jordi Évole sobre aquesta qüestió, i potser si haguem fet l'enquesta en aquest moment, potser s'haguera entès millor. Però bueno, no tenim per què estar al voltant de simplement el que diuen els mitjans de comunicació, també des de les instàncies polítiques tenim que poder tindre un poc d'iniciativa per a sensibilitzar sobre aquestes qüestions. No? Entonces, bueno, sobre ¿me queda algo de temps? ¿Me queda algo de temps? No, que va, al revés, jo tres minuts i ja està. Vale. Simplement dir que sobre les tres opcions, jo personalment també pense, com els companys, que les dues primeres, ja siga destinar-ho als camps de refugiats o destinar-ho als CIRES que estan així en ONGs, me pareixen les més raonables. El conservar-ho a nosaltres en l'Ajuntament, com han dit els companys, jo crec que no és raonable tindre els diners parats, perquè el dia que vinguin, efectivament, jo trobo que si fera falta ajudar-los, se'ls ajudaria d'una altra forma. Voleu que passem a la segona o parlem un poc més d'esta? Sí, us pareix? No, és que jo com a ciutadà m'agradaria saber actualment en quina situació està el tema de refugiats siris. Sé que Europa és la que té que donar el vistiplau de quan es comença l'avinguda. L'estat espanyol encara no ha fet ninguna declaració ni a favor ni en contra. Hi ha persones que van vindre, crec que fa una setmana o dos van vindre ací, refugiats siris, i es van instal·lar en València, en Castelló i Villarreal. I una altra pregunta que m'agradaria fer a tots, si voleu, podeu començar, és que si en cas de que l'estat espanyol ens donara, per exemple, 20, ací al poble, 20 refugiats siris, quina infraestructura hi ha en el poble per recollir aquestes persones, independentment d'aquestes 1.300 euros? Quina infraestructura? Diguem, demà mateixa, 10 persones venen ací. Silla, quina infraestructura té? Això me podeu comentar? Sabeu alguna cosa? Teniu idea? Cristian, vols dir alguna cosa al respecte, si te pareix? Sobre la primera pregunta, jo crec que ahí és de veure qui sap millor quina és la situació, no? A lo millor ho sap millor el senyor Navarro, a lo millor ho sap millor Cristian. La situació fins al moment és de bloqueig i el que aplega és en contagotes, això estem tots.
estem tots d'acord. Això no fa falta discutir-ho perquè està... Però en cas de que, Antonio, per exemple, en cas de que tinguérem la sort o que mos digueren o mos imposaren dos o tres famílies de refugiats siris, quina infraestructura n'hi ha en el poble? A nivell de la el sistema que s'utilitza no és que t'arriba i ja te les apanyes. El sistema que s'utilitza és que tu has d'oferir, la conselleria ha d'estar d'acord, el ministeri ha d'estar d'acord i arriben ja en una situació concreta d'escolarització, quasi de treball o de manutenció i demés. Per tant, la situació ara mateix del municipi de Silla és nula, però nula. No hi ha resposta, però com no hi ha resposta en ningú municipi de la resta de l'Estat, a no ser que la conselleria tocàs a la porta i a partir d'ahir començaran a parlar. Tu plantejaves 20 famílies. Este poble no està a aquestes altures per a donar resposta a 20 famílies, crec jo. Jo no estic en el govern, però mirant el poble, suposo que no. Ja. I heu mirat quines són les condicions que, per exemple, estan tenint en Alemanya, per exemple, Itàlia, que és sobretot Alemanya, que s'ha rebent més quantitat de refugiats. Conegueu un poquet les condicions? Perquè no és vindre si hi ha, no? Ja, vindre si és començar a donar les cases i això, hem de donar unes condicions i al mateix temps un control, no? Té que haver un control. Ho dic jo perquè això pot generar un, diguem, aquest desconeixement pot generar en algunes persones pensar que venen a invadir-nos, que venen a robar-nos. Manteneu el que vull dir, el discurs ixe tan de la ignorància, fundamentat en la ignorància. Vosaltres sabeu quines són les condicions. Jo vaig llegir un poquet per damunt i vaig veure que tenen que estar un any en pis tutelat, controlat, etc, etc. Després, a partir de l'any tenen que, més o menys, tampoc ha precisat molt el d'això. És per si a cas vinguera així al poble... Però és un poble que diu el senyor Navarro, o sigui, hi ha tot un protocol per a acollir aquestes persones i si així aplegaren 20 persones a un poble de 20.000 habitants, imagina el que proporcionalment tindrà que aplegar a tota Espanya. No seria raonable que aparen 20.000 persones, no perquè no volguérem 20 famílies, sinó perquè abans s'haurien absorbit en les grans ciutats, en altres nuclis urbans i tal. El que passa és que, com bé diu el senyor Navarro, no n'hi ha resposta perquè no n'hi ha resposta per dalt, però no sols hi ha, hi ha hagut moltes ciutats i molts pobles que han dit nosaltres estem disposats i si encara no s'ha habilitat tot el protocol és perquè des de dalt no s'ha dit. Entonces, si s'habilitara des de dalt, si diria, bueno, si ja quan es pot acollir i en funció de lo que se poguera, pues se destinaria, claro. Entonces, almenys eren 4 famílies, 2, 7, no ho sé, però això ja se veuria. És com estar preparat per a lo que puga vindre, si no ve, vale, i si ve, pues ja sabem com manejar-nos. I una altra cosa, si n'hi ha alguna persona que vulga dir algo del públic, pot dir alguna cosa també al respecte d'esta primera qüestió? Sí. Jo quan he llegit això, pues, m'he sorprès un poquet per on va Antonio, no? De per 1.300 euros, no sé si cal fer una enquesta popular per a saber on se destina els diners, no? Perquè jo també he preguntat i quants diners ha costat per a fer tot això, i a més en paper, que no és paper reciclat precisament. Ben fet. Jo el que penso és que ara estem fent una enquesta per a saber si volem destinar a entitats espanyols o en els camps de refugiats. Però se sap quines entitats són, se sap quins camps de refugiats són, se pot fiar de les entitats on s'envia els diners? És que sempre està la qüestió de quan envies diners fora, on va aquest diners? Contestes tu, Salva. En quines associacions o quines entitats se pot fiar? Perquè sempre ha hagut... Pues,
Sí. Diners que arriben, diners que no arriben. Perquè si avui estem fent una enquesta sobre què fem els diners, i si decidim, pues, als camps de refugiats, diguem és el que diu el poble de Síria, que voten per això, però després n'hi haurà que fer altra encosta per a preguntar i què vols, el refugiat que està en Turquia, està sí, està on? O el nom d'una associació, a que sea. Vale, ara comprens. Qui tindrà aquests diners? Vale. A veure, vale, conteste ràpidament això i si voleu passem a la següent qüestió. No? A veure, torno a dir que l'enquesta té 3 preguntes i que el cost de l'enquesta no és per a preguntar sobre això. El cost de l'enquesta és pel fet de que cada any hi hagi una enquesta i agarrem la costum de decidir entre tots coses conjuntament. Aquesta enquesta, encara que en compte de 3 preguntes n'haguera tingut 2, l'haguem fet igualment, sobre el tema del canvi de banda i sobre el tema de la ratificació de l'ús del centre cívic del parc de l'Alteró, de l'estació. Per tant, és aprofitar, ja que estem en el viatge, pues aprofitem i també fem aquesta pregunta. És a dir que aquesta enquesta s'ha fet soles per decidir de la destinació dels 1.300 euros no és correcte. Estem aprofitant el fet de que fem una enquesta per a seleccionar alguns temes que puguen ser d'interès general i de sensibilització general per a aprofitar el viatge. I ja està. Evidentment, el que no vaig a fer és una promoció en paper d'estrassa. És a dir, tiene que fer-ho en una cosa bonica perquè la promoció és important, perquè també hi ha que incentivar la participació i la informació, fer aplegar la informació per a que la gent quan decidisca ho faça en informació, si no, no se pot decidir. Doncs jo tinc que donar informació i el cost d'això pues, també li puc dir que és baix. O sea, imprimir aquestes coses un dia no val res i fer-ho bonico no costa, realment no costa massa. Sobre el tema de quines entitats, bueno, pues, com així se posa, a entitats solidàries de reconegut prestigi i solvència, en concret els camps de refugiats, pues, això no hi haurà que donar-li a Mèdicos Sin Fronteres, que ahí és una entitat incontestable i a nivell nacional n'hi haurà que buscar una entitat també de prestigi incontestable i ja està. Ahí n'hi ha també una funció del representant de determinades qüestions que ja són massa concretes per molestar a la gent. Això ja és una qüestió nostra, de la gestió que has de fer dia a dia complint el mandat popular. No pots estar preguntant fins al detall, evidentment, però la idea general sí. I t'acaba de contestar també a l'última qüestió, és a dir, que fins on preguntem, pues preguntem les línies generals com si fos un directiu perquè la gent diga per ahí, i després el representant el que hem de fer és fer la concreció del dia a dia, que això ja és costos i per això ens paguen, bueno, o cobrem dietes, una de dos, i ja està. Moltes gràcies, Catherine. La segona qüestió, Salva, sí, és... Podríem acabar a la... Sí, ja? Sí, claro, claro. Sí, nosotros seguimos pensando que no estamos debatiendo las necesidades de encuestas en nuestro pueblo, no debatimos la necesidad de democracia, la participación, nosotros no estamos debatiendo nada de eso, lo creemos útil y necesario. Lo que sí debatimos es esta encuesta, y esta encuesta nos parece una encuesta papelera, relleno, de simplemente ocupar el espacio, humo, y donde el primer punto, que era el que estábamos debatiendo, fijaros que nosotros ya nos hemos ido a debatir sobre el problema de los refugiados, no sobre la nimiedad de 1.300 euros. Y entonces poníamos el ejemplo de que esto es tan absurdo, preguntar esto, cuando ya se podían haber utilizado, es una excusa sacar esto a la calle, cuando ustedes o cuando el Gobierno, en el mes de junio, pues eliminaba una partida de 2.500 euros para ONGs de solidaridad, inmigración y paz, que podía haber ido ahí, 2.500. La eliminaban ustedes directamente, claro. No consultaban al municipio de Silla, a los ciudadanos. ¿Les parece bien que eliminemos la partida de solidaridad y de paz? No, la eliminaron. ¿Y ahora están tan preocupados por los refugiados? Nosotros lo discutimos, pero también tenían que haber estado preocupados antes. Y como lo que venden es propaganda exclusivamente, por eso les enseñábamos la otra, que es fotitos que cuando sale el Fondo Social con 2.500 euros del Fondo Social de la ropa, lo que hacen ustedes es irse a la Feria de San Sebastián, ponerse en mitad de la plaza y a través de, aprovechando la necesidad de una familia, hacerse las fotos y vender mediáticamente eso. Eso nos parece vergonzoso. Tampoco le preguntaron al resto de los ciudadanos a qué se podía dedicar socialmente también esa partida. Ustedes directamente la decidieron. Y ahora, para rellenar una encuesta del absurdo, de la tomadura de pelo que decimos nosotros, pues ponen este punto, como después veremos los demás. Pero este es un pegote más que no tiene ningún sentido. Conteste rápidamente y pasen. Sí. Okay. A ver, okay.
primer lloc, me pareix un poc lamentable que vostè utilitzi aquest debat per a fer un pleno de l'Ajuntament sempre en el mateix to de demagògic i de mesclar les coses que no venen a cuento. Però, de totes formes, jo li diré a la gent que el que se va fer en aquesta partida pressupostària, jo trobo que qui millor ho ha de saber explicar és la regidora de Benestar Social, que ja li va fer una contestació oportuna en temps i forma en un pleno de l'Ajuntament, que és el lloc on fer aquestes qüestions. Este debat no va, vull dir, no va, va sobre l'enquesta popular, no va sobre el que tal. Sí, però a veure si m'entén vostè. A mi me pareix molt bé que discutim sobre l'enquesta, inclús sobre la procedència de l'enquesta, però el que no me pareix bé és utilitzar aquest debat per a mesclar qüestions polítiques que no tenen absolutament res que veure. Sí, però no tenen absolutament res que veure. És a dir, vostè està mesclant coses. L'explicació d'això, ja li dic, si la van donar en un plenari de l'Ajuntament, en una sessió plenària, i la donaren de forma correcta i oportuna, n'hi ha que retrotraure's a aquesta gravació per a veure la contestació. I en qualsevol moment li la torna a preguntar a la regidora. A la regidora, de Serveis Socials. Se la de los vecinos de però por qué ese no, dinero no, no, aprofite, no se ha pasado a senyor debate. Navarro, senyor, Navarro, sí. Senyor Navarro, jo no l'he interromput a vostè. Jo el que estic dient és que no suporto traure aquest tema si la regidoria de Serveis Socials no està així per explicar-ho, per donar-li la mateixa explicació que li donen en aquella ocasió. Vale, i és el primer punt. El segon punt, jo trobo que si n'hi ha coses que potser eren més importants per a debatre, o sigui, per a durar l'enquesta popular, perfecte, si a mi el que m'agradaria és que la ciutadania començara a agarrar la iniciativa de plantejar aquelles qüestions que considera importants. No necessàriament la que se li ocorre a vostè, que potser ho és, sinó altres també. Entonces, en això podem estar d'acord. I ja està, jo penso que aquest tema ja l'hem debatut prou. Josefina, vos dirà algo? Vale? Voleu que passem a la segona qüestió? Freqüència de canvi de banda d'estacionament. Molt breument per explicar. Aquesta és una qüestió que des que entri de regidor sé que n'hi ha conflicte en això. Els policies te diuen que abans eren 15 dies, després s'amplia a un mes, que altres pobles se fan altre tipus de freqüència, que tot té pros i contres, que si és més temps s'embruta més, que si és menys temps n'hi ha més canvis i per tant més problema de multes i de tràfic quan hi ha el canvi. Entonces, com és una cosa conflictiva i mai ningú acaba d'estar del tot d'acord, què millor que decidir entre tots, perquè no sols ens afecta a les persones que viuen davant, sinó també als que aparquem, als que circulem, encara que no visquem en aquests carrers. No? Entonces, és una qüestió que és emblemàtica de lo que és una qüestió de convivència i que millor que decidir entre tots. No? Encara que acabem dient un mes, bueno, però ja sabem que estem tots d'acord en que era un mes. No? Cristian, és el teu torn. Bé, com bé ha dit Salva, tot té els seus pros i contres. Suposa que per als veïns que viuen en el carrer serà més còmode la freqüència més ràpida, 15 dies, per el tema de poder aparcar, tindre la seva façana despejada de cotxes almenys una setmana sí, bueno, mig més sí, mig més no. Per altra part, també se pot considerar que la durada més elevada, 6 mesos, podria ser més còmodo inclús per als usuaris dels vehicles, que no tenen que pensar tant esta setmana on era o si toca canviar, estar tan alerta, i a més també més còmodo per a altres serveis com per exemple de neteja viària, que té que canviar els contenedors d'una banda a una altra. Pense, bueno, així és molt personal, però jo pense que és més còmodo com a usuari els 6 mesos. Bé. Molt bé, Josefina. Encara que tingués igual, és igual, Sí, això n'hi ha que deixar-ho clar, que encara que tingués igual, no pots aparcar en el teu igual. Respecte a esta segona pregunta, també m'he replantejat diverses qüestions i crec que cada un depèn de si és el que aparca el cotxe, com és el veí que no té ni cotxe i vol tindre la seva façana despejada i no tindre cotxes, pues, però com així resulta que som animals de costums, pues també pense que ara ja tenim el xip de que el dia 1, a l'hora, a veure on tenim que aparcar, que canvia. Entonces, els canvis sempre ens fan, i no sé, la meva opinió, crec que quan més temps passe pot ser millor. Millor perquè se multarà menys, perquè només se multarà si són 6 mesos una vegada a l'any, és a dir, si es foren canvi, té l'1 de gener
i el 6 de, i el 1 de juny, pues entonces ja és el xip i entonces és més llarg. Que la gent que estiga ocupada la seva façana 6 mesos, pues igual no li pareix massa bé lo que són els 6 mesos, pues per això estan totes les opcions, per a que cada un pues puga decidir què és lo que a cada un li interessa i a veure la majoria lo que creuen més oportú. Jo, per a canviar, que siga quan més llarg temps millor. Si no, ja estem bé conforme estem. Molt bé. I, Antonio, tu que vius un barri perifèric, també aquest problema sí, tindràs, no? No, jo seguiré un poc con el mismo tono. Es decir, ¿a qué responde la pregunta? ¿A quién tiene la preocupación? Yo no la veo en la calle. Es decir, por eso vamos y seguimos planteando que vamos a una encuesta de relleno. ¿Preocupación de quién? ¿De qué vecinos? ¿Mis vecinos? ¿Los de la plaza? ¿Los de la avenida Alicante? ¿Los de qué calle del Parque San Roque? Es decir, ¿yo tengo que opinar sobre el cambio de calle de una calle? ¿Todas las calles del municipio están igual? ¿De comercios? ¿De zonas? Si queremos saber la respuesta real de los vecinos, vayámonos a aquellas calles donde se cambia la dirección y preguntémosle a esos vecinos. Pero la avenida Alicante, Juan Ramón Jiménez, Vicente Aleixandre, ¿qué opinamos? ¿Qué opina ese personal? ¿Qué es que va a aparcar un día el coche y qué más le da aparcarlo a la izquierda que a la derecha? El que tendrá el problema de aparcamiento seguramente es el vecino de esa calle en concreto, que tendrá el comercio y a lo mejor habrá que plantear qué calles se utilizan y a lo mejor habrá que diferenciarlas. Pero como esto es un totum revolutum, preguntamos y ya está. La otra pregunta, a mí yo sí me hago una pregunta. Los ciudadanos van a votar con su método, con lo cual puede llevarse la misma sorpresa que se llevaron cuando la primera encuesta que se hizo en el municipio. ¿Bajo qué método? Si el método está. Cuando la gente vote 6 meses, 5, 3, ¿sabe lo que está votando? ¿El gobierno va a aceptar el resultado? Porque eso también nos gustaría saber cuándo hacen las encuestas. Porque una encuesta no es más que una pregunta a los ciudadanos para que luego el gobierno interprete esa respuesta. ¿Hay un compromiso real de que si sale 15 días lo van a hacer, a pesar de que los vecinos de esas calles luego se le tiren en contra? Porque claro. Salva. A veure, la enquesta és vinculant políticament. És a dir, en la primera enquesta popular el govern ja va acceptar els resultats i els va aplicar. Per tant, de la mateixa forma que se van acceptar en la primera enquesta popular, se van acceptar en la segona enquesta popular. Si no hi haguera un compromís polític, pues no se farien, claro, evidentment. Per tant, això no sols és que ara se declari aixina, sinó que ja està demostrat que és aixina, per l'experiència que hem tingut en la primera enquesta popular. Jo crec que vostè no s'ha llegit bé la pregunta, senyor Navarro, perquè diu així: aquells carrers on es pot estacionar el cotxe en una sola vora. Claro, són els carrers on hi ha una sola vora, són els carrers que són susceptibles d'anar alternant. Juan Ramón Jiménez, que jo sàpia, no és aixina, no? M'equivoque? El millor és que m'equivoque. No, lo que pasa es que no me estaba escuchando, por eso me está contestando algo que yo no he dicho. Bueno, en qualsevol cas, estaria bé aclarir que això s'aplica solament als carrers que alternen perquè són massa estrets perquè s'aparquen en els dos cantons. Si s'aparquen en les dues vores, evidentment ahí no s'aplica. Això és una cosa evident, no? Després, l'argument de que si no és polèmica i per tant no s'ha de preguntar. Jo recordo que l'any passat n'hi havia qui feia l'argument totalment oposat. Ui, això és massa polèmic, millor no ho preguntes. Entonces, ¿en què quedem? Si és massa polèmic no preguntem, i si no és polèmic tampoc preguntem, perquè no és polèmic. Si és polèmic, perquè és polèmic, i si no és polèmic, perquè no és polèmic. O sea, bàsicament així, què passa? Que molesta que se pregunte a la gent i que decidim conjuntament qüestions de convivència? N'hi hauria que naturalitzar molt més el decidir conjuntament, en un sentit comunitari, les coses que ens afecten a tots i que poden ser tan quotidianes com esta i que ningú posa en qüestió precisament que és perquè és tan quotidiana com esta i potser no se posa en qüestió perquè no n'hi ha costum precisament de que decidim les coses conjuntament. Entonces, en això, potser n'hi haurà que ser un poc més suïssó, on cada 3 mesos decidixen sobre de tot tipus de qüestions.
coses de convivència. I aquesta és una que, si uno se para a pensar-ho mínimament en si, és una compte que afecta a la quotidianitat d'absolutament tot el món. Ja, perquè siga perquè passeges simplement a peu, perquè circules, perquè aparques o perquè eres veí i vius davant de si t'aparquen o no t'aparquen. Per tant, l'argument de la polèmica me pareix absurd. I per últim, la qüestió del mètode. El mètode que s'aplica és absolutament el més democràtic que n'hi ha per a elegir, per a designar un guanyador quan hi ha múltiples opcions per a elegir-ne una sola. És el mètode Condorcet en la versió, o sigui, en la variant Schulze. És la millor que n'hi ha, evidentment que se va respectar, i el que estaria bé és que els que ho critiquen se l'aprengueren. Que des de l'Ajuntament hem tirat vídeos explicatius on la cosa s'explica molt clarament i uno entén quina és la forma en què això se funciona. Detecta l'opció de més consens i la detecta d'una forma infal·lible. I quan l'any passat, ja que qui digué que és que s'havia aplicat el contrari del que havia dit, és que estaven malinterpretant els resultats, perquè no és un vot normal, és una ordenació de preferències. I en funció d'això, se detecta la que més consens acumula. Si tu agarres simplement una part de les dades i les extraus per a llegir-les en una lògica sufragista del sí o el no, entonces aplegues a conclusions completament barrabassants. Que és el que passava l'any passat, qui va dir que el dels dies de la rebaixada dels bous no era el que havia sigut el resultat. Completament fals. El mètode és científicament avalat per la ciència política, és el més democràtic que n'hi ha i, a més, és el que genera més consens, el qual és molt important. Gràcies, Salva. Algú vol afegir alguna cosa més al respecte de la segona qüestió? Vale, pues adelante. Si la encuesta se puede hacer la encuesta de 1000 cuestiones, estamos debatiendo estas. ¿Podría haber otras? Sí. ¿Por qué no se ha preguntado si a los vecinos si había que derribar o no parte del ayuntamiento? Eso es importante. Lo deciden ustedes y punto. Es decir, el problema es que a los vecinos les dan ustedes a decidir aquello que ustedes quieren que opinen. En el resto deciden ustedes por ellos y se ha acabado. Ese es el problema. Y nosotros le estamos diciendo que se opine, que todas las encuestas son buenas. Pues claro que sí. Pero esto es primordial. Mire, lo del derribo seguramente del ayuntamiento es más primordial seguramente que esto. Y cuando se le dan a los ciudadanos una, dos, tres, cuatro, cinco, seis opciones, lo normal es que haya cinco descontentos. Sí, ¿por qué no ha utilizado ustedes o no han utilizado ustedes el mismo sistema en la pregunta siguiente, en la cuarta sesión o en la tercera sesión, que vendrá ahora después? Es decir, ¿por qué no han utilizado nada más que dos y no han dejado el resto para evitar ese problema? Para evitar ese problema han elegido dos, blanco o negro. Sin embargo, aquí nos vamos de nuevo a seis, con lo cual ustedes van a tener cinco, seguramente, descontentos, porque estarán creyendo que están votando una cosa cuando están votando la otra. Y en cuanto a que se pregunte lo que se quiera. Ahora, ¿esto es lo principal para preguntarle a los vecinos? A nuestro entender, ni esta ni la anterior tampoco. Y la que sigamos viendo, pues seguiremos viendo que es una encuesta de relleno y punto. ¿Vols fer alegacions? Sí, sí, molt breument. El problema està en que quan estem acostumats a no decidir absolutament res, el que no pot ser una crítica és que de repente se pregunten algunes coses i no tot. És a dir, el que no pot ser és que la crítica siga, si vols preguntar alguna cosa, pregunta-ho tot, i si no, no preguntes res, perquè per què preguntes? No, no, saps què passa? Que venim d'una pràctica completament imbuïda del paradigma representatiu en el qual no se li pregunta absolutament res a la gent no se li pregunta res. I per tant, el que no pot ser és que de repente vostè pretenga que tinga que preguntar-ho tot. Pues tindrem que començar a agarrar una dinàmica que poc a poc la gent vagi entenent que hi ha qüestions de convivència que podem decidir entre tots. I el ideal és que aplegui un moment en què no siga el polític qui detecti les coses que puguen ser susceptibles de ser preguntades, sinó que la gent mateixa es comença a ser capaç d'anar marcant agenda en aquest sentit i es començarà a dir, mira, pues esta qüestió també la podríem decidir entre tots. Ah, mira, i esta també, qüestió de que agarrem la costum. I així s'estan tractant qüestions que potser, efectivament, potser no són crucials, no són una cosa molt, molt crucial, excepte la tercera, que jo crec que sí que és important i que sola per si mateixa ja justificaria qualsevol cosa d'enquesta. Però així i tot, potser no són molt crucials, però són importants. Qualsevol qüestió de convivència és important. Idealment, una democràcia ideal, que és irreal, però la ideal, tot el món decideix tot, però això és ideal i irreal. Després n'hi ha que discriminar fins on entra la decisió de la gent i fins on entra la lògica representativa. I a mi em pareix molt curiós també que vostè estiga criticant que no preguntem tot quan a vostè precisament li molesta que preguntem. Vostè sempre està en la lògica representativa i no li agrada que la gent entri a dir-li a vostè el que ha de fer com a polític. Entonces vostè critica per criticar, li molesta que preguntem. Perquè no preguntem prou o perquè preguntem massa. El problema sempre és criticar una cosa
o criticar l'altra. Lo de les dues opcions. Lo de les dues opcions és molt senzill, senyor Navarro. Solen hi ha dues opcions perquè és que solen hi ha dues opcions, però ara li ho explicaré en la tercera, quan entrem en la tercera i parlarem d'això, no anticipem qüestions, no? Moltes gràcies. Voleu afegir alguna coseta més? Sí? Un pistolabis? Dos paraules. Vale. Usted tiene la costumbre siempre de hacer juicios de valor sobre lo que veamos los demás y que hablamos de política. Por eso usted cuando hace los juicios de valor no habla de política. Usted habla de lo etéreo y los demás hablamos de política. Sí, yo hablo de política hasta comiendo. Hasta comiendo. Mire, si tan preocupado está y quiere darle participación sobre la convivencia y los pequeños detalles, yo espero que el reglamento de convivencia que van a llevar ustedes al Pleno lo pasen también a votación de los vecinos, porque eso sí que va a incumbir a todos los vecinos. El reglamento de convivencia ciudadana que van a llevar, ese sí que sería un debate y una propuesta completa. Ya que hablamos de convivencia, donde van a ir todas las propuestas y sanciones administrativas y comportamientos y demás, y que abarca toda la pequeña ley mordaza que vamos a tener aquí de aquí a poquito, pues eso sí que sería bonito que la pusieran a votación con los vecinos, una encuesta. Saquen la encuesta, o ahí como ya tienen ustedes 9 para eso, no, para estos pequeños detalles sí, pero para lo gordo ya están ustedes representativamente colocados en el gobierno. Moltes gràcies. ¿Alguna persona del públic? No, un moment, tinc que contestar. És una cosa evident que he de contestar. En primer lloc, lo de detectar prioritats, ja li dic a vostè que lo ideal seria que la gent es començara a poder detectar prioritats, que no fórem més polítics, és que ho farem, efectivament. Però mentre aquest canvi de paradigma entre lo representatiu i lo participatiu se va donant, pues n'hi haurà que començar, n'hi haurà que pair-ho i que parir-ho. I per l'últim és pura demagogia, senyor Navarro, sí. Li vaig explicar per què. Precisament l'ordinància de convivència està en un procés participatiu obert a tot el món online 20 dies, que s'acabava avui. I està online a la participació, s'ha tirat per xarxes i n'ha hagut una persona que ha fet una... Però vostè no ha entrat a millorar res, precisament. Bueno, vostè el que té que fer és fer la seva feina com a representant, intentar millorar aquesta convivència de convivència, aquesta ordenança de convivència, després s'aprovarà en un plenari i serà sempre susceptible de ser esmenada. Claro, això sempre és susceptible de ser esmenada, que vostè sap millor que jo quin és el paper de representant, home, d'un mes massa temps, així, o sigui, ho sap perfectament. Per tant, no s'escaqueixi de la seva tasca i no diga que això ara ho ha de fer la gent. La gent ho farà en la mira que vulgui, s'ha posat a participació oberta, online, o sigui, qualsevol entra per internet, entra i farà les esmenes que li dona la gana. Això és la primera vegada que s'ha fet en aquest poble. Per tant, tot el món ha tingut ocasió d'esmenar-ho i, a més, això que s'aprova està sempre susceptible de ser esmenat. A més, encara no s'ha dut a votació perquè té que passar encara per l'aprovació de tots els grups polítics, inclús vostè. Vostè pot millorar-la i si diu que és una llei mordaza sense encara que s'hagi aprovat, significa que no té massa voluntat de col·laborar en millorar-la. Ah, Antonio, vols continuar? O passem a la tercera? Ah, que tiene que ser lo que tú digas. Alguna persona del públic vol dir algo? I passem a la tercera. Pues como veïna y ciudadana del poble, a mi me pareix molt bé que se fa en costes. No me pareix mal, perquè esto parlem molt entre nosaltres en el carrer queixant i diguen que els polítics sempre fan el que els dona la gana. Aleshores, és una oportunitat, jo veig que és una oportunitat, no? I a la millor tenim que aprendre encara moltes coses per a comprendre com funciona tot això. No obstant, considerant, jo quan miré 6 opcions, me quedé un poquet, com diguen, ui, així n'hi ha més opcions, perquè què avantatge puc tindre 2 mesos, 3 mesos, 4 mesos? Jo un poquet, com Josefina va dir al principi, o se queda com està en un mes, perquè al principi de cada mes jo sé que tinc que pagar primer a cobre i després tinc que pagar la llum, el telèfon i tot això. Perquè si jo comencé, puc deixar el cotxe 3 mesos en el carrer o 2 mesos o 4 mesos sin canviar, quan arriba el dia segur que no me recordaré, perquè tampoc és una cosa molt important, perquè no crec que és una cosa molt important, i acabaré con una multa el dia següent.
Aleshores, jo pense que, per a mi, mirant-lo, dic, què avantatge tinc? Perquè si està una banda durant 4 o 6 mesos parlant de la neteja, com se pot netejar tota aquesta cera on està aparcat durant 6 mesos o 4 mesos? Llavors, la neteja, la sanitat, pot ser que és molt important que se mira això. Com se neteja baix els cotxes si estan aparcats tant de temps? Sin embargo, si està un mes com està, pues per a mi és fàcil canviar-me el cotxe i com a veïna que puc viure en aquest carrer, pues tindré el carrer també net. Entonces jo crec que lo de la neteja n'hi ha que mirar-ho prou. Molt bé, moltes gràcies. Catherine, algú més vol dir alguna cosa? Passem a la tercera qüestió. Sí, centre cívic del parc de l'estació. L'expliquem molt breument. Sí, l'enquesta passada se va decidir sobre l'ús dels dos centres cívics, el del parc de l'estació i el del parc de l'Alteró. La qüestió està en que les dues opcions que se van elegir van ser la mateixa i això fa que no sapiguem exactament si tots els que van votar per la mateixa opció realment volien dues opcions o assegurar-se que almenys és que era una la que ells volien, no? Entonces, com no podem discriminar si els que han votat les dues opcions en realitat ne tenen prou en una o realment volen les dues, pues aleshores lo sensat és tornar a preguntar sobre les dues primeres que varen quedar en l'ordenació del parc de l'estació, perquè ja seguint aquest mandat popular, pues el parc de l'Alteró ja està projectat i els diners ja estan apartats per a fer-ho això en el 2017. Aleshores és una ratificació. Realment en volem dos? Sí, d'acord. No en volem dos, preferim el segon ús de lo que es va dir. Pues no n'hi ha ningún problema i se canvia. Cristian, si vols aportar algo. Bé, com han dit, l'espai de l'Alteró se convertirà en el pròxim espai jove, que estarà destinat a una franja d'edat d'uns 14 a 28 anys. Per tant, l'altre centre cívic, el del parc de l'estació, encara que les dues opcions poden ser bones, decante més per fer d'eix espai un espai més infantil, a la millor una franja d'edat de 0 a 6. Fer allà una biblioteca, una ludoteca, que en l'entorn del propi parc on està pot ser ideal. I seria un espai on els pares podrien dur els seus fills, fomentar la seva educació en aquesta edat que és tan important i tal volta també educar els pares en educar els fills, que és també és important. Bé, penso que això seria una bona opció. Molt bé, gràcies, Cristian. Josefina, vols aportar alguna cosa? En esta tercera qüestió, me pareix molt bé tornar a preguntar sobre el parc de l'estació, perquè jo també crec que dos espais per a lo mateix. En l'anterior enquesta va aparèixer aixina com que no estava ben gestionada aquesta pregunta o no la varen saber bé per a que varen eixir les dos de la mateixa manera. Com que ja està en marxa el parc de l'Alteró, el centre juvenil, ens queda este del parc de l'estació i a la meva opinió és que a Silla li fa falta un local per a esdeveniments, per a poder el veïnat i les associacions tindre un lloc per a poder-lo llogar. Tots sabeu que hem tingut l'oportunitat de llogar les barraques que estan en el port gràcies a l'Associació de Pescaors i avui dia molt sabeu que estàvem acostumats a això i hi ha hagut ara pues, una decisió per part de l'Associació de Pescaors on ja no. Entonces, molta gent s'encontra en que a lo millor vol fer algo i aquest local estava prou sol·licitat, la veritat. I llavors jo penso que pues, seria una bona oportunitat, és un lloc també molt emblemàtic com és el parc de l'estació, és un parc de tota la vida i on se podia deixar el veïnat
per a que fera pues, qualsevol esdeveniment que fora necessari. Tenint en compte que al costat tenim com un baret que és també municipal i que se fa en una sessió, pues podia ser un conjunt en un lloc en conjunt on podíem disfrutar els veïns d'este parc de, tan tradicional en aquest poble. Moltes gràcies, Josefina. Antonio, apreta el botó. Sí, esta es la pregunta de la repregunta. Y nos vamos a dos y no a cuatro. ¿Por qué? Pues simplemente por un interés político. Ustedes deciden que de las primeras cinco preguntas que hicieron en la primera encuesta, si era tan interesante y tan potable, ahora deberían de ir a cinco. Para tratar de que los ciudadanos, una vez que ya está aquí el centro juvenil infantil para realizar, pues elijan. Lo que nosotros echamos en falta es la falta de capacidad a la hora de tomar decisiones también desde el propio gobierno. Es decir, ¿este municipio se puede permitir tres locales de juventud? Es que, porque no se trata de abrir y de hacer un edificio, se trata de mantenerlo, dotarlo, personal, todo eso está previsto. O aquí hacemos una encuesta, punto, y no hay nada más detrás. Porque teníamos tenemos una nao chove preciosa que está cerrada por las noches. Y vamos a abrir otro en el Alteró, pero ahora podemos abrir otro allá. ¿Con qué personal? ¿Tenemos personal? ¿Podemos adquirirlo? ¿Qué cuesta? Todo eso está previsto. O vamos a Salto de Mata. ¿Por qué no han puesto los otros cuatro puntos que en la primera instancia estaba? Hemos de tener tres. Nosotros entendemos que no y que es una falta de decisión. Que lo tienen claro. Que vamos al segundo, la gente va a repetir el primero, no, entonces estamos engañándonos. Ponga los cuatro. ¿Ya no es interesante el vivir de empresas? No es interesante. ¿No es interesante alguna zona pequeña deportiva dentro del parque? No es interesante. ¿Ha desaparecido el interés? ¿O ha desaparecido el interés de que ustedes pregunten? ¿O por no liarla otra vez como la otra pregunta? Ese es el problema. Que no es una simple decisión de estructura. Tenemos un multifuncional que estará funcionando de aquí a poco tiempo. ¿Cuánto les va a costar a los vecinos alquilar eso? Pues que es yoguer. ¿Será gratuito? ¿Alquilado? ¿Para fiestas para particulares? ¿De asociaciones? Gracias, Antonio. Salva. Sí, a veure, el lloguer serà raonable, evidentment. Com sempre que se diu en coses municipals, els lloguers municipals sempre són raonables. A veure, per què se pregunten dues coses i no cinc? Per respecte a la decisió dels veïns. Els veïns van fer una ordenació preferencial en la primera enquesta popular i van dir que l'interès general és este. En primer lloc això, en segon lloc això, en tercer lloc això. Per tant, qui diu que són els dos punts interessants no és el govern. Va ser el poble de Silla, els més de 4.000 i pico votants, que van dir la més interessant és esta, la segona més interessant és esta, la tercera més interessant és esta. Per tant, l'interès és ciutadà, no és polític. Una vegada jo tinc dues opcions que m'han necessit igual en dos centres distints, el que jo no puc discriminar és si mos en valen dos o si mos en valen una. Això no puc discriminar-ho. I Josefina té raó. La pregunta no estava pulcrament formulada, però és que era molt difícil. És a dir, per a formular pulcrament aquesta pregunta, de forma que si se dona la coincidència de primeres opcions jo puga discriminar, és molt complexa. És molt complexa. Aleshores, diguem, recordem com va ser la gènesi d'això. La gènesi d'això va ser que si li va preguntar a la gent quins usos volia per a cada centre. Haguerem pogut ser usos distints, però alguns d'ells eren similars. No eren els cinc iguals, però coincidien dos o tres, si no recordo malament. Si haguerem eixit opcions distintes, ja està. No haguerà hagut absolutament ningú tipus de confusió. Però a l'eixir-ne dos, aleshores tens un problema. Anticipar aquest problema per a poder discriminar-lo fent una segona pregunta i una tercera pregunta que se pot fer, però era molt complex de fer. I la gent m'haguera criticat, i a més en raó, de fer algo molt complex. Entonces és més senzill fer la pregunta i si eixen dos, pues tornar a repreguntar ja, diguem, eliminant ja totes les variables i quedant-te en les dues opcions que la ciutadania ha dit que preferís. Aleshores, això és respecte. És el respecte a la decisió ciutadana. El que no seria un respecte, entenc jo, és tornar a tirar les cinc. Inclosa la de derruir, que va ser la última de totes les opcions. Bueno, pues llavors la última és una tonteria que torna a dir-lo si el van derruir. No, ja està, l'ordenació ja està. Entonces jo crec que això queda clar. I lo de la falta de capacitat de decisió.
anem a lo mateix. Si estem dient que la gent decidisca, li tenim que deixar decidir. A mi el que em dona la sensació és que a vostè no li agrada que la gent decidisca. I aleshores, quan se li pregunta a la gent, aleshores que no hi ha capacitat de decisió. No, no, hi ha una capacitat encara major. És la capacitat de posar a la decisió ciutadana que se faci el que vulgui la gent. I això fa falta més valor, perquè recordo algunes crítiques que es feia de que no teniu valor de prendre decisions. No, no, és més valorós, o sigui, és més, hi ha més coratge en deixar que la gent decidisca que fer-lo de sempre, que lo de sempre ha sigut que els polítics decidissin i ja està. Entonces, ahí yo creo que esa crítica no la té ben afinada. I ja està. Antonio, gracias. Gracias, Alba. Antonio, ¿vols contestar? Sí, cuando decide el gobierno es respeto. Cuando lo opinamos los demás es que no respetamos la ciudadanía. La decisión de la ciudadanía es las respuestas a las preguntas que ustedes pusieron. Es las respuestas a las que ustedes pusieron. A eso responde la ciudadanía. No responde otra cosa. Y ustedes ahora eligen de las 5-2. Sí, elige usted de las 5-2. La ciudadanía eligió en función de aquel momento, en aquella circunstancia, sus historias. Ahora usted decide por ellos cuáles son las dos, porque son las dos más importantes. De la misma manera, usted podía decidir que, como ya está el centro infantil y juvenil hecho, se pasaría a la segunda, y punto, y ya está. Y no pasa absolutamente nada con ese mismo respeto y demás. Por lo tanto, por eso nosotros decimos que es que toda esta encuesta responde a una... A nada, responde a humo, responde a ocupar un espacio de propaganda mediática para que, bueno, pues estemos aquí discutiendo de lo bueno y de lo malo, a que usted salga 3 o 4 veces, tenga 4 tertulias, mañana salga de ese debate en el pleno, reparta por las casas todo este papelito y haga usted su propaganda a costa de todos. Ese es el problema, porque de respuesta real no hay ninguna. Se va. Señor Navarro. Gracias, Antonio. No es respecte a la decisión del pueblo agarrar la segunda opción perquè han coincidit les dues, que és el que vostè ha suggerit, que això hauria sigut una demostració de capacitat de decisió i que per què no fer-ho sense preguntar. Si jo decidís com a govern fer la segona opció perquè manegin les dues igual en, en els dos centres, això seria tant com pressuposar o passar per damunt de la possibilitat de que el poble a lo millor vulgui dos centres juvenils, perquè com deia Cristian, un espectre d'edat se pot cobrir en aquell i un espectre d'edat encara més, o sigui, més juvenil en aquell i en este més infantil, per exemple. Jo trobo que respecte és respectar l'ordenació preferencial que la gent va fer fa un any. Qui elegís els dos primers no és el govern, és, vaig a vostè resultats de l'any passat. La primera era centre juvenil infantil i la segona era lloguer de... Per tant, no ho elegís el govern, ho elegís la gent. I així es tracta de respectar el que diu la gent. I vostè ha tornat ara a fer així una exposició de que detesta profundament la participació ciutadana, no li agrada que se facin enquestes. O sigui, perquè si diu que... Vostè sempre diu el mateix, tot el que li molesta és perquè ho fem per a tindre la foto o per a així en debats, vostè també està així convidat. Vull dir, que no tinc ningun problema. La idea és incentivar la deliberació pública, virtualitzar un poc aquesta deliberació, que seria ideal que tot el poble tinguera alrededor de les qüestions polítiques, de convivència. Això és important, això és important. No és per fotos ni res, és fer política. Gràcies, Alba. Antonio, vols dir alguna cosa? Sí, però si, és que, si jo no li discuto que vostè pregunte, lo que estic dient és que està preguntant nimiedades. Pregunte usted a la ciudadanía, haga la encuesta sobre el reglamento de organización ciudadana que nos va a poner de aquí a 4 días. Ese es importante que lo haga. Pregúntele usted a la gente si hay que derribar el edificio del ayuntamiento o no. Eso también es importante. Estos son nimiedades y que usted tendrá que explicarle a la gente, porque para eso también está en el gobierno, de si este pueblo se puede permitir económicamente en estos momentos 3 centros de juveniles e infantiles. Se lo tendrá que explicar, independientemente de lo que a mí me apetezca, porque a veces a la gente querremos unas cosas y no podremos en estos momentos. Y que va a haber un centro multifuncional de ahí a 4 días que a lo mejor se le puede dar ese uso que se le va a dar en la segunda opción, que es la que va a salir. Si ustedes ponen la primera y la segunda, porque va a salir la segunda. Si no, hay que ser un lumbreras para saber estas cosas. Y en la anterior no va a salir ni 6 meses ni 15 días, pues a lo mejor sale 4 meses y 2 meses, quiere decir, por el sistema que se utiliza. Quiere decir, si esto no hay que ser muy lumbreras para ver lo que hay aquí. Lo que le preguntamos es que cuando se encuesta, que la encuesta tenga un fundamento, porque si no a la gente la vamos a aburrir, o la van a aburrir ustedes, preguntando este tipo de cosas. Y se va a cargar lo que es la participación, porque ahora ya verá usted, como en esto, como no es algo que llame, ya verá usted que a pesar de todas las reuniones que hagamos, y yo a la que me llame iré, en buena o en mala,
porque creo que sí que hay que ir, lógicamente verá usted cómo el descenso va a ser tremendo. Y ya está. ¿Por qué? Porque no es interés. No, no malgastemos una herramienta que tiene usted en sus manos, que es muy importante, que son las encuestas de participación. Claro, pero no la malgasten estas pequeñas cosas. Gracias, Antonio. Vale, ahora, si a mí, yo le torné a decir que me parece muy bien que a lo mejor el detectar las cosas que son importantes para la enquesta popular, lo ideal es que la gente ha de saber que hay un reglamento de participación amb la cual, amb 100 firmes, se poden plantejar temes per enquesta. Per tant, la gent tindrà que aprendre aquesta ferramenta i a fer les propostes i que siga la ciutadania la que vagi detectant les coses importants. Si vostè considera que l'ordenança de convivència és una cosa per a posar enquesta popular, pues vostè pot proposar-ho. Vostè a mi no m'ha proposat mai aquesta idea. L'haguerem pogut estudiar i analitzar. Lo ideal, a més, és que n'haguera un recolzament popular. Ideal, idealment. Però, bueno, podríem prendre aquesta decisió col·lectivament, no sols des del govern, sinó des de la corporació. Podria ser una bona idea. Plantegeu, si tot és estar oberta a plantejar-ho. Lo de la possibilitat de tindre tres centres, pues claro que sí, no se preocupe, això sí. Ningú s'ha escarotat en els tècnics de l'Ajuntament sobre la possibilitat de tindre tres centres juvenils. Per res, ningú s'ha escarotat. Bueno, pues n'haurà que veure i se farà. Vostè no se preocupa per això. I després lo del multifuncional tindrà altres funcions. No se preocupe. O sea, què passa? Que és massa xicotet el poble com per a que puguen fer tantes activitats? No, al revés, la gent està dient que falten coses, que falta activitat i que falten pels joves, sobretot pels joves. N'hi ha sempre molta queixa que n'hi ha poca cosa. Per tant, si la gent ho està demanant, serà que fa falta. I per últim, el de la participació, vostè té raó. Probablement la participació descendisca perquè la primera enquesta popular va ser sobre una qüestió molt polèmica, que era la qüestió dels bous. És possible que descendisca, però li recordo una cosa. En este poble, la primera enquesta popular van reventar tots els rècords de participació. La mitja normal de tipus d'enquestes con la primera va estar sobre el 10% en els pobles de tota la redolia de la comunitat sobre tema dels bous. 10%, 13%, 7%. Nosaltres vam tenir un 27%. És a dir, la marca és tan espectacular que encara que la reduïm serà sent bona. Si dèiem que quedarem en un 10, en un 13, un 15, no passarà res. Lo important, a més, i això és una cosa que vas escriure un article, que tindré que tornar a escriure algo, no és tant la quantitat de participació, sinó la informació i la difusió. Si tot el món és coneixedor de que existís i n'hi ha hagut una deliberació ciutadana suficientment potent, el que no vota delega, que és el que passa en les eleccions generals. Quan vota el 60% o quan vota a la Constitució Europea un 40%, hi ha un 60% d'abstenció i ningú va posar en dubte la legitimitat d'aquesta elecció. Perquè quan hi ha una elecció, una votació, i tot el món és sabedor de que existeix aquesta votació, qui no vota delega. I no passa res perquè se prenguin decisions un 10%. Un 10% dels votants de Silla és 1.400 persones. Això és una burrada de gent. 1.400 persones, 1, 2, 3, 4... Compareu vostè amb els 17 que estem en el plenari. És una burrada de gent. El que és que ha d'intel·ligència col·lectiva va ser molt més potent que el que els polítics puguem decidir. Per tant, el percentatge de participació és una preocupació, però no és la qüestió. Gràcies, Alba. Voleu continuar debatint la tercera qüestió? Voleu afegir alguna cosa més? Lo que tu vulguis. Estem en la democràcia, Antonio. Aprofita. Si es que el planteamiento de debate, debatimos cosas distintas. Quiero decir, bajo la perífrasis de que democracia, participación, encuesta y tal, sí, no hay ningún debate. Lo que nosotros estamos planteando es que no se puede hacer este tipo de encuestas. Es decir, nosotros creemos que esto es malgastar tiempo, dineros y seguramente iniciativa ciudadana. Y que si queremos de verdad incorporar a la ciudadanía a que participe, vote y se hagan encuestas, a estas encuestas hay que darle contenido. Hay que darle contenido. Estas no la tienen. Y esto nosotros creemos que es una encuesta de que ha pasado un año, hay que estar en el candelero y tenemos que rellenar 1.300 euros para ver qué hacemos, a quién se lo dedicamos cuando estamos decidiendo y eliminando partidas de los presupuestos. Si había 5 opciones, dejamos 2 para que nos salga la segunda y cosas por el estilo. Es decir, si nosotros no debatimos el principio y que, lógicamente, quien no va delega, bueno, pues eso pasa siempre y pasará siempre, y la gente se mosquea y no va a votar, mira, nosotros no vamos a ir, ¿vale? Porque pensamos que esto es una tomadura de pelo. Y por lo tanto, no nos atrae este tipo de delegación. ¿Por qué? Porque no la sentimos atractiva. No la sentimos atractiva. La sentimos de que hay que ocupar un espacio y ustedes quieren ocupar un espacio mediáticamente. Pues muy bien, pues ocúpenlo y ya está. Como también las opciones que ustedes plantean tampoco es que sacan a nadie de quicio,
pues bueno, pues ya está, ¿qué más da? Es decir, que los 1.300 euros se los damos a una ONG, se los damos a una ONG, si ya se los tenían que haber dado. No hace falta que me los pregunte, háganlo ustedes, pero háganlo ya, que por lo menos sean útiles. ¿Qué más da? Donde yo le diga que háganlo, que si son 15 días o 35, yo le explicaba antes que yo vivo en una calle en la que nosotros no cambiamos, o en esa calle no hay cobertura, no hay, cada mes hay que cambiarlo, pero lo mismo que en la que yo vivo hay 50 calles en este pueblo, y todos los ciudadanos que vivimos en esas calles vamos a decidir por otros que sí que viven, y eso no tiene sentido, eso no tiene sentido. No tiene sentido en el sentido de que seguramente cada calle tiene su particularidad y habría que haberlo estudiado. Porque unos tienen los comercios a la izquierda o a la derecha, o no los tienen, la calle es más ancha, más corta, es decir, también se podría haber estudiado ese tipo de cosas, si se quiere hacer bien. Ahora, ¿hacemos una pregunta? Pues la hacemos, seis meses. ¿A mí qué más me da? Yo no voy a participar en eso, porque a lo mejor estoy perjudicando a alguien que no, que vote el de la calle. Y si por eso ya no puedo hacer la encuesta, pues no la hago, no me supone ningún problema. Bueno, y así, que no es un problema de encuesta, de verdad. Muy, Salva. Muy rápidamente. Gracias, Antonio. Salva. Sí, muy rápidamente, señor Navarro. Si a mi me pareix molt bé que vostè considere que les preguntes que s'estan fent així són irrisòries i que no tenen ningú sentit, a mi me pareix molt bé una opinió tan respectable com qualsevol altra. El que jo lamento de vostè com a representant és que no me faci propostes d'enquesta que vostè trobi que són importants. Faça-me-les i ho analitzem i estaria fantàstic. Però vostè no me n'ha fet cap. Ara avui me n'ha fet una sobre l'ordenança de convivència, però abans no m'ha dit res mai. Estaria fantàstic que els verds de Sia me feren propostes per a fer enquesta popular. És una cosa meravellosa. Estic completament a l'expectativa d'això. I en segon lloc, lo del canvi de... Clar que té sentit en que vostè no visca en una carrera on se canvia l'aparcament, perquè com he dit abans, i ja també ho ha comentat així el company, encara que vostè no visca en aquests carrers, molts aparquem en aquests carrers. I també, sí, claro, vostè pot aparcar en aquest carrer encara que no visca en aquest carrer. Això és de lo més normal, no sé. A vostè no li passa, li passa a tot el món. I també vostè circula per aquests carrers. ¿Vale? O sea, tenía toda una problemática que va más allá de la gente que vive ahí. Y efectivamente, puede parecer razonable lo que usted dice de que cada carrer tendría la suya idiosincrasia y que lo ideal sería adecuado. El caso es que hoy en día el que fa, el que ya es un mes para todos los carrers. Vull dir que si ya se está haciendo un mes para todos los carrers, será que sí que se puede uniformizar la cuestión. Y si no, pues sería una evolución de las cosas, que a lo mejor ya podrían hablar de eso más endavant. Vull dir, pero usted está planteando un problema que a lo mejor no existís. Si se está haciendo un mes en cada carrer, será porque sí que es una cuestión que se puede uniformizar. Gracias, Alba. Antonio. Brevemente, pues, nos parece repetitivo. Fíjese usted lo que acaba de hacer y lo que acaba de decir. Señor Navarro, hágame propuestas, hágame a mí. Esa es la diferencia de criterio, seguramente entre usted y yo. Es que cuando ustedes plantearon la encuesta como algo suyo, particular, de decisión suya, hágame propuestas a mí, que no me hace. Nosotros le proponíamos que la encuesta era una cuestión de pleno, donde ustedes tienen la mayoría. A lo mejor ahí sí que habría propuestas, a lo mejor ahí sí que habría debate, pero hágame a mí, mire usted, yo no estoy para hacerle a usted propuestas. Pero, señor Antonio Navarro, no siga usted... Hi ha una cosa que se diu el principi de caritat quan se discutís i és tractar d'entendre el que l'altre està volent dir. Jo no estic parlant de mi, jo sóc el concejal de participació. Jo és un càrrec que tinc. Bueno, jo sóc que estic en el govern, sóc concejal de participació fins que deixi de ser aixina, que algun dia deixarà de ser aixina, però mentre jo siga el concejal de participació, sóc jo qui gestiona aquestes coses. Entonces és una forma de parlar. Vostè pot haver fet aquesta proposta efectivament en el plenari, haver-ho dut a plenari o haver-se dirigit a mi directament, a mi, és a dir, al regidor de participació, que ara és Salva Mestre i demà serà un altre, i fer aquesta proposta, però vostè no ho ha fet. Entonces no faça ruïdo personalitzant la cosa, com si no és Salva Mestre, no és Antonio Navarro, és els representants polítics, si se prenen en serio la participació ciutadana i fan propostes, no anem més en això. Y los que nos queremos al sistema creemos que la encuesta es una cuestión de pleno, no de gobierno. Pues tú hago a pleno, si no tiene ningún problema. Si es que sí, no lo propusimos problema. Y perdimos la votación porque ustedes la querían de gobierno. Pero, no, o sea, bueno, ve, es que... Seguimos. Falta que apreteu tanto, o sea, puedo hablar sin apretar. Ve, yo creo que si vos paráis, ve, si no tenéis res más que decir, Cristian, Josefina... si n'hi ha algú del públic que volia dir alguna cosa, veus, tu veus? Agafa el micròfon. A mi no té molt que veure en la pregunta, però
Al parlar del nou centre de l'Alteró, m'ha quedat el dubte de quines diferències n'hi ha entre les funcions de la nau jove i el nou centre cívic, o bueno, centre juvenil. Bé, el nou centre cívic serà la substitució de l'actual Casal Jove. És les diferències que hi ha entre el Casal Jove actual i millorat i la nau jove. Sí, allí se fan més activitats, més, hi haurà més coses d'atenció. Bueno, però no sol, és a dir, a banda d'això sí que se substituirà el Casal Jove, però a banda d'això també s'ampliarà a una funció de cap de setmana en una dinamització d'altres moltes activitats. És a dir, absorbirà el que ara se fa en el Casal Jove, però ampliat a moltes altres més coses. Claro. Se t'ha quedat clar? Se t'ha quedat clar, no? Bé, vols que acabem ja, Salva? Te pareix? Tens alguna cosa més que dir? Sols una qüestió més, en realitat... Les dues, la quarta i la quinta... Sí, claro, molt però... Sí. No, dir-ho simplement que la quarta i la quinta, la quarta és fer propostes de millora per al poble que consideres més urgents i importants, per tant la gent podrà proposar el que vulgui, claro. I en la quinta qüestió, precisament una qüestió que hem estat debatint molt el senyor Antoni Navarro i jo, de com detectar qüestions per a l'enquesta popular, pues que la pròpia gent ahí podrà suggerir propostes per a la següent enquesta popular. Molt bé, ja està, no? Bueno, Cristian, t'agraeix molt que hagis vingut. Salva, tu també, per haver organitzat al mateix temps. I moltes gràcies a tu per acceptar moderar-la. Home, jo sóc un ciutadà que estic al servici del poble. Home, sempre quan no me fiqueu en la sala de tortura. Josefina, gràcies per haver vingut també. I Antonio, pues, gràcies per haver vingut. I jo sé que sempre estàs ahí, esteu sempre ahí. Per tant, jo estic molt content de que aquestes coses succeeixin en el poble, que se parlen les coses, cada un des de la seva posició i res més. Bé, pareix, i m'ho va passar molt bé. I quan me necessiteu, ja ho saps. Bé, sempre quan estiga així i no estiga en altre lloc. Moltes gràcies a tots.